Hola, avui us vull portar amb mi al Museu d'Història de Catalunya a Barcelona, ja que des de Tramoia Cultura aquest any han organitzat la celebració del 75è aniversari de Montserrat Roig. I per iniciar aquest cicle d'activitats avui hem assistit al programa de ràdio Ciutat Maragda de David Guzmán. Hi han hagut convidats molt interessants com l'Aina Torres, l'autora de la biografia La memòria viva, Betsabé García, autora de Amb uns altres ulls, l'escriptor i traductor Jordi Puntí, l'escriptor, editor i cofundador de La Blum, Borja Bagunyà, el periodista i novel·lista Adolf Bertran, l'escriptora i periodista Anna Vallbona. Al final també ha intervingut el periodista i escriptor Albert Forns i Mònica Luchetti ens ha emocionat amb la seva veu i la seva lectura dramatitzada. Per tant, avui s'ha enregistrat el programa de Ciutat Maragda que podreu escoltar a partir d'aquest dissabte. Així doncs, si com jo ja éreu fans d'aquest programa o bé el descobriu aquest dissabte i l'escolteu, m'encantaria que m'ho féssiu saber. I espero que ens puguem trobar ben aviat a les properes activitats d'homenatge a Montserrat Roig.